Jo sóc Òscar Lugar i sóc el director de Segur Àrtic. Som agència exclusiva d'assegurances catalana a Occident i som l'única agència a tot Espanya especialitzada en assegurances esportives, oci i viatges. Hem començat a col·laborar amb la protectora d'animals de Mataró, que fan una gran tasca social i mediambiental i creiem que estan molt vinculades amb Segur Àrtic. Directament en els centres d'acollida, com els nostres, que quedem col·lapsats de gats i de gossos que estan buscant adoptant. L'única alternativa a aquesta quantitat tan alta d'abandonament que pateix el nostre país, l'única alternativa és l'adopció. D'adopcions nostra no és dolenta, és bona, però això no vol dir que se't vagin quedant un remanent d'animals de difícil adopció, que són els vells, que són els de problemes de comportament i que són els de races potencialment perilloses. Tenir un GPP avui dia està complicat, t'ho fan molt complicat i no és just. Aleshores, qui adopti i qui vulgui adoptar un GPP amb nosaltres tindrà tot el suport del món. Tenim una persona especialista en aquest tipus de races que els aconsellarà, els hi traurà totes les pors que es puguin imaginar que pot provocar un gos d'aquests i, a més, el primer any l'assegurança li paga l'associació gràcies a un suport de Segur Àrtic i els propers anys Segur Àrtic t'ajudarà a tenir aquesta assegurança amb un cost molt reduït per ser adoptant nostre. Qui vulgui adoptar un GPP en els nostres refugis tindrà tota l'ajuda que puguem nosaltres donar.